Un caòtic matí com molts altres. Aquell matí vaig entrar corrents a la redacció. Sabia que damunt l'escriptori tenia una pila de contractes per firmar, una muntanya de galerades i una torre de manuscrits d'aspirants a escriptor que havia d'avaluar. Vaja, que m'esperava una típica jornada caòtica. Potser us preguntareu com és que soc un rat un prat. És clar, però tan enfeinat. Ara mateix ho explicaré. El meu nom és Stilton, Jerónimo Stilton. Dirigeixo l'Eco del Rosegador, el diari més famós de l'illa dels ratolins. La meva feina és molt maca, però hi he de posar el cor. Doncs, com ara us deia que aquell matí vaig entrar corrents a la redacció, vaig saludar a tothom i em vaig tancar al despatx. Era un matí de divendres i volia acabar tota la feina aquella tarda per poder passar un cap de setmana tranquil, sobretot perquè l'endemà era el meu aniversari. Però així que vaig veure que damunt de l'escriptori hi havia una nota misteriosa. Hi havia escrit per a Jerónimo Stilton. Reservat, personal, urgentíssim i secretíssim. Vaig agafar-lo i el vaig observar del dret i del revés mentre em preguntava: l'obro o no l'obro? Tenia la impressió de que si l'obria em ficaria en un embolic com una casa de pagès. Després de girar-lo, durant una bona estona em vaig decidir, potser era un missatge d'algú que em necessitava. Vaig obrir el sobre misteriós i a dins hi vaig trobar un full molt misteriós, amb un missatge més misteriós encara. Vine a trobar-me al migdia al capdamunt de la muntanya Paurosa, al punt marcat al mapa que hi ha al darrere del full. I estaré esperant, sobretot, com tu. Postdata. T'havia dit que era urgent. Babau, per què no l'has obert de seguida? Fos qui fos el que havia escrit, ja es veia com em coneixia de bé. Com s'havia fet per saber que havia dubtat tant abans d'obrir el sobre? Precisament per això em calia anar fins al fons de la qüestió. Vaig girar el full, al darrere hi havia un mapa dibuixat de la muntanya Paurosa, amb un recorregut resseguit amb una X vermella ben gros. El vaig deixar a banda i vaig provar de treballar, però era incapaç de concentrar-me. Cada vegada que agafava un contracte o un manuscrit o provava de respondre una carta, el pensament se m'anava cap al misteriós missatge. Molt bé, un aplaudiment.